Hola, què tal? Aquest cap de setmana tindrem un nou canvi de temps en forma de front fred que ens creurà demà dissabte i després sembla que tindrem un tas de tardor perquè la temperatura diumenge davallarà i ho notarem. Molts núvols s'han repetit a la meitat est de Catalunya, però no pas a la meitat oest, i amb aquest sol s'ha arribat a 33 graus a Vinebre, 29 a Serós, i tot i els núvols, per exemple, a la zona d'Espolla s'ha arribat a 28 graus de temperatura màxima, per tant, ambient de nou càlid al centre del dia. Aquí veiem la parella de fronts freds que al migdia ja estan fregant el Pirineu, però abans no arribin es formarà aquesta baixa a tot el Mediterrani occidental i incrementarà la inestabilitat a la línia de la costa. Anem a concretar. Durant el matí, increment dels núvols de ponent cap a llevant i al final del matí començaran a caure les primeres precipitacions al Pirineu, Prepirineu, sobretot l'occidental, de caràcter feble. Independentment de matinada i durant el matí es formaran xàfecs, tempestes a la línia de la costa que arribaran al litoral i que es passejaran de sud-oest cap a nord-est. I per tant, atenció a aquests perquè poden ser de certa intensitat. La temperatura matinal, que no mínima, pujarà i atenció al vent que s'anirà reforçant, també la situació marítima s'anirà remenant. I dèiem temperatura matinal perquè creiem que la mínima es donarà al final de la jornada i la màxima, evidentment, també quedarà més curta. Com dèiem, al migdia és quan passarà el front fred, per tant, cobert a tot arreu, precipitacions aquí i allà, esqueixades al sud i més importants cap al nord. A la tarda, les precipitacions, un cop estigui marxant al front, es reactivaran a la zona del Pirineu Oriental i també a la línia de la costa. Així doncs, tindrem a la línia de la costa gairebé 3 tongades de precipitacions. Les del migdia, evidentment, febles. Aquest és l'avís d'intensitat de pluja. Els xàfecs seran intensos al quadrant nord-est, litoral i pretoral. I després del front es quedarà vent, s'accentuarà el vent a la zona del sud de Catalunya. De cara a diumenge no acaba de fer net el vessant nord del Pirineu ni tampoc el litoral central, ruixats inicialment al matí i qualsevol moment del dia. Atenció, la cota neu baixarà cap als 1.800 metres, Déu-n'hi-do. I és que, com dèiem, tas de tardor de cara a diumenge. I dilluns i dimarts la temperatura anirà pujant, però persistiran els núvols al nord i a l'est i el sol a la resta. Això és tot, doncs, des del Servei Meteorològic de Catalunya.